Des d'aquell dia, aquell va ser el seu plat preferit. Però què passa? A veure, vosaltres veieu els xais, no?, normalment. Anava algú i li deia, Anagoreta, saps què? Que em fa mal al peu. I l'Anagoreta deia. I al Pere Pinya li semblava realment que comprenia el que el riu li volia transmetre i estava segur i confiat que quan arribaria a un lloc adient per establir-se, el riu l'avisaria. Abans que res, vosaltres sabeu què significa aqualata? Què vol dir aqualata? No? No ho saps. Però us podeu fer una idea? Més o menys. Doncs aquest senyor tenia moltes terres. I clar, les terres s'han de... Però com a bon cacic, doncs era una persona molt malcarada i molt geniuda. I esclar, quan anava a buscar jornalers, no en trobava. Però no vull que pagués. No havia manera que en trobés. Jo estava emprenyat com una cita. I això una vegada, i dues, i tres, i quatre... I que havien fet tots els possibles per trobar-nos. La senyora es va començar a posar vermella. I més vermella, i més vermella, fins que va esclatar i va fer un crit que li va dir: Ramon! Fora! Estàs despatxat, no vull tornar a veure mai més! La senyora li feia el seu plat preferit. Però clar, aquesta senyora bé que havia de menjar. Però si jo estic casada amb el comte! Però quines coses que dius! Ja pots marxar, que no vull saber res de tu! El germà del comte es va enrabiar tant perquè la comtessa li havia donat carbasses que va dir això no es queda aquí res. Agafarem, li enviarem un missatge al meu germà que està a Roma i li diré unes quantes coses. Mira. I estava segur i confiat que quan arribaria a un lloc adient per establir-se, el riu l'avisaria. I tot confiat va continuar la seva marxa i baixant, baixant, baixant i li va dir: Pere Pinya, no cerquis més, perquè aquest és un bon lloc. Fes un cercle amb el teu bastó. A l'època que encara no hi havia turistes, ni havia passat de les Olimpiades del 92, sinó que ens n'hem d'anar a l'època que ningú coneixia l'escala, només la gent que vivia per allà. I era un poble que hi havia 4 cases de pescadors, totes blanques, amb les finestres petitetes i les portes petites pintades dels colors